Genial aquí. Ara sí! Ara sí! Enric Oliver serà el nou alcalde de Cardedeu. La candidatura d'Esquerra Republicana celebrava a la plaça de Sant Corneli uns resultats que poc es podien esperar. Venien d'un mandat amb un sol regidor. Les eleccions del 2011 van ser molt dolentes per la formació republicana. Només van aconseguir poc més de 300 vots. I en aquesta ocasió ha multiplicat per 7 el nombre de suports fins a sumar 2.142 vots, el 28% del total. L'altra força, amb uns resultats més destacables, ha estat la CUP. Eren les seves terceres eleccions municipals i la candidatura ha aconseguit col·locar-se al segon lloc a l'Ajuntament amb 4 regidors, amb el 21% dels vots recollits, un total de 1.678. Unitat! Unitat! Popular! Unitat! Popular! Unitat! Popular! La gran castigada d'aquestes eleccions, la formació de Convergència i Unió. De governar han passat a perdre la meitat dels regidors. Dels 6 que va aconseguir el 2011, a només 3 en aquest proper mandat. En nombre de vots, n'ha perdut 525 respecte a fa 4 anys. I això és especialment significatiu tenint en compte que Convergència va tenir majoria absoluta al nostre poble durant 16 anys, entre el 1979 i el 1995. Un altre cas significatiu és el del PSC, que a les anteriors eleccions va ser segona força. Havien governat entre el 1995 i el 2007 i han passat a ser la quarta formació al consistori de Cardedeu. Han perdut prop de 400 vots i tindran 3 regidors, un menys que ara. La cinquena força a Cardedeu serà Gent pel Canvi, que ha guanyat prop de 229 vots en aquests comicis. Ha aconseguit reunir el 8% dels suports, per sobre del PP, sisena força al nostre poble, el 2011 va ser la quarta, que ha perdut un centenar de vots i, en conseqüència, un dels dos regidors que tenia.